Señor Matute, por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya tiene la palabra la señora Madrona Zimir por un temps de 7 minuts. Moltes gràcies, senyora presidenta. Bona tarda a tots les senyories. La nostra posició avui, com sempre, serà la de la defensa de Catalunya, la nostra gent, les nostres institucions i les nostres competències. I per fer-ho és necessari que s'impedeixi encotillar allò en el que Catalunya té plena sobirania per cap norma que pugui néixer d'aquest Parlament. Aquesta proposició, de fet, tots ens hi hem referit, és bàsicament idèntica, excepte l'article 4 del projecte de llei de l'abril passat, projecte que va haver de ser retirat al darrer moment per manca de suport. I ja saben que Junts per Catalunya hi vam registrar una esmena a la totalitat. La nostra esmena feia únicament palesa a la invasió de competències catalanes per la sempre infal·lible voluntat intervencionista estatal. Segur que saben que cada cop que s'ha desenvolupat normativa específica sobre l'àmbit que ens ocupa, dites normes han estat objecte de dictàmens per part del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya. Dictàmens que han conclòs que els preceptes dictaminats vulneraven les competències de la Generalitat en matèria d'habitatge, d'urbanisme, d'ordenació territorial, així com de procediment administratiu en aquelles normes que són substancials pròpies, regulades a l'Estatut d'Autonomia català. Finalment, es va haver de substituir la regulació prevista i es va establir un nou marc normatiu en aquest àmbit. I, novament, aquells canvis van ser sotmesos al dictamen del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya. I fins i tot, el Tribunal Constitucional en va declarar parcialment la seva inconstitucionalitat. Aquell text parcialment inconstitucional que va ser incorporat al text refós, que és el que avui es porta a modificació. Ni quan vam presentar l'esmena a la totalitat, ni avui ens centrarem en l'oportunitat o no de les mesures proposades, sinó que ens vam centrar, com també farem avui, en els títols competencials. Des del nostre punt de vista, és una extralimitació usada massa sovint i que nosaltres no podem acceptar el fet de justificar que l'Estat té competència exclusiva en aquest àmbit acudint a aquests articles 149.1, primera, tretzena de la Constitució, que parla sobre que sí que té competències a l'Estat quan es tracta de la regulació de les condicions bàsiques que garanteixen la igualtat de tots els espanyols en l'exercici dels drets i en el compliment dels deures constitucionals. Escolti, diu que tenen competències d'urbanisme o d'ordenació territorial o d'habitatge. Per què hem d'anar a pescar aquests articles de la Constitució per fer-ho encabir? Nosaltres no podem compartir, perquè no és certa, l'afirmació que es fa al preàmbul per justificar aquesta competència exclusiva estatal. No és certa. Aquestes competències són, pel que respecta a Catalunya, del Parlament de Catalunya. Junts per Catalunya, en aquest hemicicle, ens sentim responsables de vetllar per les competències catalanes. De fet, ja saben vostès que el nostre objectiu, de fet, és exercir-les totes, però en tant no sigui així, estarem sempre vigilants per tal que no se'ns n'arrabassi cap. I per això no tindria cap sentit que avui nosaltres contribuíssim a validar patrons legislatius recentralitzadors i amb caràcter restrictiu cap a les autonomies. I sí, sabem que en ocasions, sí, senyora Vaquero, hem d'abordar solucions amb pragmatisme, és així, però això no ha d'implicar en cap cas que renunciem al que defensem Junts per Catalunya. No podem validar reformes furtives del nostre sistema competencial, encara que es fonamentin en temes de seguretat jurídica, perquè fer-ho, de fet, implica obrir la porta a aquells que malden per l'eliminació de les autonomies i de la capacitat legislativa dels nostres parlaments.
La cerca de la seguretat jurídica no pot fonamentar un model homogeneïtzador. En el preàmbul també hi consta una consideració del Tribunal Constitucional que argumenta que la competència autonòmica exclusiva sobre urbanisme ha d'integrar-se sistemàticament amb aquelles altres estatals que, si bé de cap manera podrien legitimar una regulació general respecte al règim jurídic del sòl, etc. Aquest paràgraf, per nosaltres, condensa allò que Junts per Catalunya combatem. La idea de que Catalunya en realitat no pot tenir cap competència exclusiva de veritat, perquè pel damunt, amb una posició de superioritat, hi ha un estat que al final sempre podrà acabar decidint tot allò que li vingui de gust en base a aquells articles que ja he dit, el 149.1, primera tretzena de la Constitució. Mirin, amb l'Estatut del 2006, l'Estatut d'Autonomia del 2006, es va proposar el blindatge de les competències catalanes. S'havia constatat durant anys i en tots els àmbits el relativisme competencial, consistent en que tot allò que li corresponia exclusivament a Catalunya també hi podia intervenir l'Estat. La sentència del Constitucional del 2010, saben bé, s'ho va carregar. El Constitucional va venir a dir: senyors catalans, allà on el seu estatut diu competència exclusiva, han de llegir amb el permís de l'estat espanyol. I ens varen donar una lliçó que portem gravada en foc. Una competència autonòmica exclusiva només ho podrà ser si no hi ha cap norma estatal que la condicioni ni mínimament. I això darrer és el que explica el que Junts farem avui: evitar, legitimar i votar cap norma de l'Estat que tingui cap tipus d'afectació a matèries qualificades com exclusives de Catalunya que les vinguin a condicionar sota cap justificació, tampoc el de la seguretat jurídica. I encara més, fixin-s'hi bé, a nosaltres ens crida l'atenció que la justificació d'aquesta llei sigui també la d'adequar-se a diferents pronunciaments del Tribunal Constitucional, que mitjançant diverses sentències, com he dit, va advertir que la regulació imposada per la normativa de la llei del sòl anterior no respectava la distribució de competències. Però el que s'està proposant, al nostre entendre, no és adaptar-se al règim de distribució competencial que s'havia vulnerat, que és el que hauria d'haver estat, sinó fer aquelles modificacions precises perquè ara el Tribunal Constitucional ja sé que ho tingui molt més difícil pronunciar-se en aquest sentit en una propera ocasió. És a dir, estem davant d'un perfeccionament i d'una sofisticació de la vulneració competencial. És un que surja el efecto sin que se note el cuidado. En definitiva, podríem estar d'acord, ho sap, senyora Vaquero, en propostes que avui formulen en aquesta proposició, però el que nosaltres defensem és que aquestes propostes es debatin i decideixin allà on toca, que és el Parlament de Catalunya i no aquí. La raó és ben lògica. A Catalunya tenim, la volem exercir i ho farem, competència exclusiva en aquesta matèria. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Madrenas. Por el Grupo Parlamentario Republicano tiene la palabra la señora Estrens Fallos por un temps de 7 minuts.